Hola a tots, contentíssima d'estar una altra vegada aquí en Batros i en una molt bona notícia. Sou més de 100 los que ja heu contestat a la primera tasca musical que us vaig proposar la setmana passada. Al·lucinada estic. Heu enviat uns vídeos d'unes actuacions increïbles. Heu enviat coreografies, la cançó, atrapanotes... Bueno, m'heu deixat de pell de gallina més de 10 vegades. Des d'aquí, agrair-vos molt l'interès que heu tingut i tot el treball a vosaltres, que sou els protagonistes, però també als mares, pares, germans grans que s'han posat a ballar i a cantar en vosaltres i ha sigut, pues això, molt però que molt emocionant. Per a celebrar-ho, la primera activitat que us proposem avui serà molt especial. La dels xics. A que us en recordeu? A que us agradava molt? Pues baix teniu, ja sabeu, heu de clicar on diu mostrar más, A mostrar más us sortirà el link, cliqueu i trobareu el vídeo aquell de pop en 3 xics dins d'un cotxe. Com a retorn, l'escolteu i m'heu de posar com van disfressats quan sona el vostre fragment musical favorit. És a dir, el trosset que més us agrada, fixeu-vos com van disfressats i m'ho poseu. Pues maquillats en la cara de color blau, o vestits d'indis, o lo que siga, d'acord? Esta era la primera activitat i el primer retorn. Segona activitat, totalment diferent i novíssima, l'acaben d'estrenar. Un joc que es diu Quin instrument sona? Us deixo el link, entrareu, veureu que hi ha un altaveu xocotet de color violeta i baix 3 dibuixos, 3 fotografies en 3 instruments i els seus noms. Quan clicareu l'altaveu sonarà un dels 3. Escolteu-lo atentament, fixeu-vos, si és de corda, si grinyola, si bufa, si fa de trompeta, si fa de flauta, si és de percussió, si us sembla que és una caixa o més aviat una timbala, fixeu-vos molt, i cliqueu. Si l'encerteu, se farà una llum així, pof, de color verd. Si la falleu, de color roig, però no passa res. Surten 10 audicions distintes, molt curtetes. En total estàs com uns 30 segons per a fer una partida. Quan l'acabeu vos dirà la marca. El meu consell és que tenim 5 dits a la mà, feu 5 partides, apunteu les marques i me dieu la que millor us ha sortit. Per exemple, d'acord? Esta és la segona activitat. I la tercera activitat, Beethoven. Enguany, 2020, era l'any mundial del compositor Beethoven. Llavors us proposo 2 audicions de Beethoven, molt boniques, la 5a sinfonia i la sonata Claro de Lluna per a piano. Us deixo baix els links. Els musicogrames són de Line Rider. I m'heu de dir quina de les 2 és la vostra favorita, la que més us agrada i per què. Molt bé. Tot això, 4., 5è i 6è, pel Classroom, per favor, per favor, per favor. Si algú no s'aclareix encara pel Classroom, doncs per correu electrònic. Però si ho feu per correu electrònic, recordeu posar ben clar el vostre nom, cognoms i de quina classe sou. Molt bé. Si sou de tercer, si pot ser, per favor, per correu electrònic i si no, doncs com vos vagi millor. Els d'Helena ja sabeu com ho vol Helena també. De totes maneres, baix, allà en diu mostrar más, la descripció, la fletxeta, cadascú com ho tingui, allí tindreu totes les explicacions molt detallades. I això és tot el que us havia de dir avui, que estic, ja us ho he dit, us repetixo, contentíssima i que, bueno, espero les vostres tasques i a veure si batim el rècord esta propera setmana. Una abraçada molt, molt, molt gran i fins al proper vídeo de música. Molta salut, cuideu-vos molt, ens veiem!